fiesta súper especial de la capital del Alto Valencia. Como es Segorbes, Segorbes Entrades, de Bous y de Cavalls. Estem así a la tribuna, como es normal, como es habitual, tots els dies. Bon ambient, millor temperatura, afortunadamente. Van baixant una miqueta els graus. Tampoc massa, eh? No se pensen vostès que avui és un dia especial de temperatura superbaixa. No, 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 no. 30 graus ja venien per quasi dalt, per quasi gorbe 30 i 31 graus. És a dir que no són els 38 o els 39 del primer dia, del dilluns passat, però també fa bona temperatura. Però també bufa un poquet de ventet, que és el que mos alivia una miqueta este calor que estem patint aquests dies. Afortunadament per a la festa, sobretot quan és l'aire lliure, la climatologia juga un paper molt important. Tan gran que sí, la pluja arriba, el que passa és que té que suspendre's inclús alguna volta festejos. Així ha passat un poc de vegades, jo no recordo massa dies que hagi suspendre's una entrada de bous i cavalls, però sí que la suspendre per culpa de la pluja. Bé, que afortunadament no ha sigut així i de moment continua el bon oratge, lluny del sol, la gent està al carrer, com poden comprovar les imatges que veuen vostès, les penyes que baixen ja des del principi de desenrotllament de l'entrada fins a la plaça de la Cava Santa per a buscar el seu lloc allí. Esta és la Pellorfa, la mateixa, la penya que està baixant ara és la penya de la Pellorfa. Esta és la imatge, ahí tenen vostès la pancarta, duen els components de la mateixa una xaranga, que imaginen quan passen per ací faran sonar els seus instruments i el que farem nosaltres és callar-nos una miqueta i que escolten vostès la música de la festa, que és el que tenim que viure tots ara mateix des de Segorbe. La festa que afortunadament està transcorrint fenomenal ben bé. No tenim notícies de que hagi passat ninguna cosa més rara ni especial en les prades del concurs de ramaderies. I avui el que vull fer en principi és donar-li un abraç ben fort al meu company, al seu company Ramon Soriano. Avui no va estar amb nosaltres, avui està afortunadament... ahir sí que el tingueren, però no sabien, i avui sí que s'han enterat que havia faltat son pare. Per tant, d'ací, un fort abraç a Ramon Soriano, a tota la seva família. Està en el tanatori, està en els moments claus de la seva família. Quan falta un familiar important i quan falta un pare, les coses canvien totalment. Però Ramon ahir vingué sabent que estava la cosa molt greu, molt greu, molt greu, i avui des d'ací l'abraç ben fort a Ramon Soriano, el nostre company, que per aquesta cosa tan dura com és el perdre un pare, avui no està entre nosaltres. Demà sí que vindrà, és un professional con la copa d'un vi, i demà mos digué, Paco, jo no iré mañana, però no vendré mañana, però sí que volveré a estar contigo i con la gent de Televisión del Mediterráneo el pròxim jueves. L'abraç ben fort a Ramon Soriano de tota la seva família. Ja ha passat, des de penya com diem, la gent està saludant ací a tot el món, nosaltres en directe, així com és habitual, i avui sí que tenim llista de cavallistes. Estem esperant a veure si hi ha algun convidat especial de luxe per a poder raonar amb ell, i el que hem de fer, per exemple, ara mateixa, és parlar en una veu superautoritzada a l'hora de parlar dels entrades de bous i de cavalls, jo diria, de les festes de Segorbe en particular. Ara després, quan anem en compte dels cavallistes, és la veu de la festa de Segorbe. Igual té que siguin bous i que no siguin bous. Allà on hi ha una festa en Segorbe està Manolita Belis. Manolita, buenos días. Buenos días. La voz inconfundible de las fiestas de Segorbe. Yo no digo solo de las entradas, de la fiesta en general. Me dicen que soy la voz de la radio de Segorbe, de las entradas y de las fiestas patronales. Tú haces la entrada todos los días desde hace un montón de años para Radio Escavia, ¿no? Sí, sí. Y yo quiero que mañana me hagas, a ver, un recuerdo, porque hace 6 meses me operaron en el clínico y yo les prometí a todo el equipo de que estábamos en intensivos que mañana les dedicaría la entrada de todos para todos, desde el cardiólogo hasta que la que limpiaba. Vinieron a despedirme y les prometí que mañana, día 8, se les haría. O sea, espero, y además les dije, estoy con Paco Nadal, santa palabra, me dijeron, santa, digo, maestro de maestros, y además me enseña mucho, cada día aprendo. Yo aprendo, yo aprendo mucho de ti. Por cierto, hablando en tono taurino, los doctores y todo el personal del clínico hicieron una buena faena contigo, porque te vemos fenomenal. Si no, no estaría aquí. Fenomenal, ¿eh? Ha sido estupendo, ¿eh? Porque cuando se enteraron lo que yo hacía en Segorbe, vinieron todos a verme. Señora, usted, digo, yo soy muy famosa por la entrada de toros, por los buñuelos, por las palmas. Por los bolillos, por los bolillos. Los bolillos, soy muy segorbina. Eso, a uno les falta y a mí me sobra. ¿Qué tiene la entrada para ti, Manolita, que entiende mucho de esto?
que reúne a tanta gente? No lo sé, no lo sé, no lo puedo explicar, pero esto es un imán. Un imán porque entradas habrá muchas en España, pero entre caballos y toros como Segorbe. Y no hay una barrera que es la barrera humana, como se abren de cremallera y que la Virgen de la Cruz Santa nos protege para que no pase nada. Yo creo que ese es el imán que viene todo el mundo. Y somos como las columnas de la Plaza de San Pedro, acogemos a todo el mundo que viene. ¿Cuántos años llevas aquí haciendo esta labor? 23 años. Y me ganas por dos, ¿eh? Me ganas por dos, yo 21. Me cachis, me cachis. Sí, sí, es verdad. Pues sí, mi sobrino Corchado me hizo venir, así que él es el que, cuando el primer director que hubo de la radio, me dijo a mí, mi tía está encima de una escalera y está radiando la entrada a todos los que están alrededor. Sabían si entraban bien por mí. Y entonces me cogieron. Y don José Suay me empezó a hacer muchos escritos de Segorbe históricos, 58 calles que tiene Segorbe en el año 1858, y todos esos poesías, y me han dedicado una muy bonita que me llaman Segorbina 100%. Perfecto. ¿Cómo tiene que ser para finalizar ya? Porque estoy preparándote también para hacer tu entrada, aún faltan 12 minutitos. Bueno, por mañana. Una cosa, ¿qué hace falta para que sea una entrada buena, una muy buena entrada? ¿Cómo tiene que ser una entrada buena? Una entrada buena tiene que ir cuatro caballos delante, abriendo, tres a cada lado y el resto detrás, y luego los que corrían detrás del todo. Una entrada buena y no galopante, no corriendo, pero como estos caballos son de academia, son de gimnasta, pues no puede ser. Aquel caballo de pierna corta, ese caballico, es el que frenaba mucho, más lenta. Si esto fuera un poco más lenta, sería mucho más dulce. Mantener a todos los toros dentro de dentro no los caballos, ¿no? Los chalecos, no ven otra cosa, pobre gente. Y me duele. Los chalecos de los caballistas. De los caballistas, sí, no ven otra cosa. Nosotros, como tenemos un lugar de privilegio, aquí en la tribuna lo vemos todo. Y los que ven la tele, pues lo ven mejor todavía. Espero muchos años que, igual que el cámara, que tú, que yo estemos juntos aquí. Muy bien, Madolita, muchas gracias. Que cumpla muchos años más aquí ofreciendo tu voz, esa Radio Escabia, que es la veu de Manolita Belis. Y bueno, pues lo que ha dicho ella, bolillos, oniaje, una festa. Allá en Segovia siempre está Manolita pendiente. Cuando nosotros estén pendientes también, ahora mateix avui donar la llista de caballistes que van a formar parte de la entrada de Wii, entrada de Bos y Caballs. Son Guzmán Peirolón, Alfonso Alandí, Juan Antonio Calpe, José Ramón Alandí, Andrés Bermís, Esther Puchol, Ramón Ardit, Ramón Ardipicó, Ramón Ardipunter i Ramón Ardipicó. Com poden comprovar, n'hi ha molts cognoms que són mateix, són pare, fill o pare i filla. Estem parlant d'Esther Puchol i també està son pare Puchol. Avui no entra en l'entrada d'avui, però sí que està, per exemple, estava a Dair. Està Ramón Ardit i el seu fill Ramón Ardipicó i Ramón Ardipunter. Està José Antonio Fernández Hernández i Roberto Fernández Calvo. Està també Carlos Guillén Martín, Fernando Zarzoso Gómez i Sergio Torres Rodríguez, que són els encarregats de dirigir aquesta entrada d'avui des dels seus cavalls. Ahí tenim els cavalls que acaba de nomenar i anem a veure ja l'entrada d'ahir. Si et pareix a tots vostès, anem a veure l'entrada d'ahir. Una entrada que, com dia Manolita ara mateixa, va descobrir d'una manera molt perfecta. Ahí estaven els cavalls entrant ja els bous en la zona de Mesones, que estan esperant sempre els cavallistes. I ahí veiem vostè aquests cavalls que dia Manolita per davant, intentant que els bous se congreguen dins de la resta de cavallistes, uns per davant marcant el ritme perquè no sigui una entrada superràpida, molt, molt ràpida. Tenen que anar a aquest galop que comentàvem. Els cavallistes per davant, un, dos, tres, quatre, els altres a les voreres. Hi havia un bou ahir a l'esquerra de les imatges, ara veuran vostès, que volia despertar-se una miqueta, però afortunadament arriba un cavallista ràpidament. Ahí, en aquest moment, el cavallista tapa la seva eixida per l'esquerra de les imatges de vostès i sense més complicacions s'arriba a la plaça de la Cova Santa. Ni una complicació ni mitja més, els cavallistes se quedaren fora, com és també normal, fora de la plaça, els bous dins, al seu corro i una segona entrada molt més bonica que la primera. Estoy en directo, señor, no puedo atenderle, lo siento mucho. Uno que vola así que no sé qué podrá. Alex, ¿qué vola el personaje? Ya que dile que estoy en directo y que no haya manera de poder hablar con él. No, pues, vale, muchas gracias.
Dile que estoy en directo, maestro, que no podemos atender peticiones ahora mismo. Bueno, quan ja van arribant així personalitats al convidatge del dia d'avui, bueno, té una llista de regidors de l'Ajuntament de Segorbe, també n'hi ha avui, per exemple, alcaldes de pobles de la zona, està l'alcaldessa de Navaixes, està l'alcaldessa de Cali, hi ha molta gent així, passen les reines de les festes. Podem parlar, Patricia? ¿Cómo estás, Patricia? Súbete un pelín aquí, venga, va, vamos a hablar con Patricia. ¿Yo? Te había convocado para mañana, pero mejor hoy, ¿no? Mejor hoy, porque llevamos tres días ya, ¿eh? Esto va pasando rápido, pasa más rápido de lo que tú te imaginabas. Sí. Mira la cámara, por favor. Mira la cámara. Sí, la verdad es que pasa muy rápido. Se me han hecho dos semanas que se están pasando, vamos, volando. Qué pena, ¿no? Pues la verdad es que sí, porque esto es un año que... Es que es un año y dices... Ya se va a acabar, bueno, a mí aún me queda tiempo, pero si las dos semanas que son de fiestas se me han pasado, aún no hemos acabado, pero aún se me han pasado muy rápido. Y qué bonito la entrada de ayer, qué bonita, ¿eh? La hemos visto ahora otra vez repetida, perfecta. Lo que vimos aquí, luego yo la vi en casa, porque claro, no lo vemos aquí todo el recorrido, pero muy rápida, ¿no? Fue rapidita, además los toros metidos entre los caballos, los caballistas, muy bonita. Sí, la verdad que sí. ¿Qué actos tenemos hoy, aparte de la entrada? No paras, ¿no? Ya está, yo me voy luego con la corte, nos vamos a la Pellorfa, te beberemos un poquito ahí el picoteo. Agua. El picoteo. Luego ya por la tarde a ver un rato la tarde de vacas y luego por la noche a la disco móvil, bueno, a merendar y a la disco móvil o lo que sea. ¿Qué haga falta? Todo embolado, todo, yo no paro, yo voy de un lado para otro. El que sea no parar. Muy bien, muchas gracias, Patricia, que disfrutes, que pase muy bien. Anem a veure si deixem passar a la gent. Que vagin passant per així, els convidats del dia d'avui. Àlex, nosaltres on s'anem a col·locar, Àlex? Vols que se fiquem ja en el puesto que tenim així estipulat? I en pau, perquè n'hi ha molta embolicui així ara mateixa, i a veure si podem col·locar-nos en algun lloc, que estiguem més tranquils. Quan detens ese moret? Què passa, jefe? Quan detens ese moret? Sí. ¿Cuánto? Desde que van tan cargando el nuevo. Amigo a ver mío. Si lo abrin, ¿eh? Sí. Yo no tengo la clau. A mí no me mires que no tengo la clau para abrir absolutamente res. Bueno, anem a situar-nos en el joc que tenim. Sirem ara mateix al monitor. Este... Ay, mira, ahora te la quito, Paco. No me... I anem a intentar que avui l'entrada siga com la d'ahir. Nosaltres tenim tota la bona intenció del món perquè siga així. No farà falta canviar de micro, ho dic per al company tècnic de so. No fa falta canviar de micro, només fiquem microcasco. Conforme vaig ara mateix allà, tip fenomenal ben bé per a presenciar l'entrada a través del monitor. Així que, companys de la unitat mòbil, Àlex, no anem a canviar-nos ni micro, ni microcascos, ni res. Perquè avui estem per als oles que l'aguant, que la una, així en la tribuna d'autoritats. El paper que tenim preparat ja avui per a veure quin és l'autoritat venient, tampoc encara no han arribat. El subsecretari de la Conselleria d'Educació, d'Investigació, Cultura i Esport, Josep Joan Vidal Borràs, que és l'autoritat més significativa, encara no ha arribat de moment. Així que anem a esperar-nos a veure si poden arribar alguns i podem parlar amb ells. De moment tot està preparat, els cavallistes també. Falten 5 minuts aproximadament per a que tinguem ocasió de veure l'entrada d'avui. No sé si Ernesto, el nostre company realitzador, té alguna imatge que mostrar-nos des de la unitat mòbil a la mateixa per a poder-la comentar. L'únic que podem comentar és tot el que estem veient. Balcons plens de gent, com poden comprovar vostès. Balcons, finestres, escales, qualsevol cosa és bona per a estar presenciant l'entrada. Però com que tinc algun convidat que volia pujar i va ser molt complicat que puja, doncs anirem nosaltres narrant tot allò que anem veient. Ja tenim les zones, ja tenim l'ambient, ja està la gent en la plaça i una cosa molt important, no n'hi ha ninguna entrada de Segorbe de toros de bous i cavalls. Ah, bueno, l'entrada dels bous des del riu cap amunt. Està entrada molt bonica. Aquestes són les vaquilles, són vaquilles. Està entrada molt bonica, venen des del riu, del Realet pugen, i ahí veuen vostès també quines són les tanques que n'hi ha per a cobrir-se el públic d'un possible problema amb les vaques i els bous, però no passa res, està tot això supermedit i supercontrolat. És una entrada molt bonica que té jo tots els matins, abans de que se realitzi l'entrada normal de bous i cavalls.
Escuchen vosotros, animales, pasen, no se fixen en ninguno, no tienen ninguna pega, ningún tipo de problema. Y ahí puchen los animales cap al poble, desde el río. Esta es una entrada, hay mucha gente que ve pronto a Segorbe, hermosa. Después de la hermosa va a presenciar esta entrada. Es que una miqueta se manda a la fira del pernil, se fiquen segos allí de pernil y de cerveza fresqueta, vayan a ver la entrada gran, pero de alguna manera, y después tornen ya para dinar. O sea, aquí es el día completo a Segorbe, sin ningún problema, pasen un día así fenomenal. Vayan con puchen también cabestros, es mansos, desde el río, van puchanlos poco a poco, y ahí ya van parándolos una miqueta, para que la entrada ya a la población siga lo más tranquila posible. Es repetir, una entrada muy, muy bonita, y hay mucha gente que pasa a verla siempre. Yo recuerdo cuando era menú también el río del meu poble, o de la zona de Alfara de la Baronía, y venían las ramaderías pastando por el río, y los chiquillos estaban allí chugant, pasaban los animales, y como no fem ni canes, ni res, ells tampoc veien absolutament res, vamos, ni molestàvem a ningú, ni ells tampoc. Y ahí estem veient ja la reunió total de l'últim manso, els dos últims mansos, els dos últims en un bou que crec que duen al mig, sí, dos bous o dos baquetes, les congreguen totes i les puxen a la població. És molt bonico este, també esta entrada que diuen des del riu, poquet a poquet. Bé, imatges interessants que podem oferir del dia d'avui, com podem oferir també ara mateix el vent que jo dia que bufava, afortunadament, i com oferir aquestes imatges fenomenals i sensacionals del carrer, amb públic, tot el públic que vostès poden imaginar, i algun més, i la gent que ja va situant-se, n'hi ha molta gent que va situant-se, que té una miqueta de... li dona una miqueta de respecte estar en el carrer, però vegin vostès com que qualsevol lloc és bo, aquests xavals jovenets que estan ahí un forat, vaig a una finestra menuda, ves, ahí, finestra menuda, aprofitem per a veure-ho ahí, per a ficar-se ahí i veure tranquil·lament d'ahí l'entrada. Balcons, finestres i les escales, bueno, esta tribuna d'autoritats i de convidats. Jo diria més que d'autoritats, de convidats, perquè així hi ha que entrar en un rigorós ticket d'entrada. Ahí tenim el guàrdia xurà que controla perfectament qui entra, qui no entra i qui baixa, qui puja d'esta tribuna d'autoritats o tribuna de convidats. I ahí, bueno, el bonic és veure també les escales. Hi ha una quantitat de gent enorme en escales. A veure, Àlex, si podem tindre unes imatges. Ahí les veuen. Escaletes i gallatos, cordes, que s'agarren, vegin més vostès. Aquesta escala que tenen a casa per solucionar un problema de la llum, que té una perilla que no funciona, ha de canviar l'escala, no? Pues l'escala la baixen al carrer i per veure l'entrada més bonica, claro, que si pugen dalt de l'escala, la veuen baixar. Perquè si no, tot és votar i votar, i el que deia Manolita, veuen xalecos, el que vota molt veu xalecos cavallistes, el que vota poc només veu que es veu les cames dels cavalls. Així que la solució quina és? Escala, finestra, balcó i el que faça falta. També farà falta sentir ja en un instant com se dispara la carcassa que donarà opció a començar la entrada de bous i cavalls del dia d'avui. Ahí tenim a la gent en els balcons. És la pirotècnia, Zarzoso ja no és, ha canviat, pirotècnia Lluc, la que dispara la carcassa, ahí la tenen, pirotècnia Lluc, preparada per a que la carcassa es dispare. El senyor Verdú se l'ha encarregat de disparar-la. En quan se dispara la carcassa, ja se nota la gent com vibra, els cavalls també, els cavalls tenen també la seva posició i tot preparat per a que la tercera, estem ja dimecres, ja que veure, com ho diu la mateixa reina de les festes, no sé, estava comentant la reina de festes, Patricia Rodrigo, que deia, com passen els dies, amb quina rapidesa, que han passat setmanes de festa, i però encara en queden, que ara queda avui dimecres, que estem pràcticament començant el dia, dijous, divendres, dissabte i diumenge. O sigui, queden encara els dies grossos, perquè a poc a poc es va notant així a Segorbe l'assistència de públic. El dilluns estava molt bé de gent, ahir dimarts també una miqueta més, avui una miqueta més també, després estaran el dijous que va sumant-se gent, el divendres més encara, dissabte perquè vaig a comptar, i diumenge ja és la locura. Bé, doncs tot això va passant poquet a poquet i va transcurrint els dies. De moment també la climatologia va acompanyant. Diuen que si n'hi haurà algun dia de pluja o algun dia que n'hi haurà algo que no estarà tan clar el cel com
com estos dies d'avui, però imagine que tot això va realitzant-se poqueta a poqueta, va passant els dies, i de moment, afortunadament, toquem fusta, la climatologia acompanya. Però el meu rellotge és 2 en punt. En un instant dispararà la carcassa, no crec que falti molt més per a que la carcassa es dispare. Està tot amunt i preparat ja. Tenim la carcassa, es va disparar la carcassa, atenció, que en este moment comença a partir de ja la entrada del tercer dia festiu, entrada de bous i cavalls a Segorbe. Carcassa que es dispara, els cavalls ja estan preparats per a replegar ahí, en quant isquen els bous del seu corro en la plaça de Mesones, a replegar ahí a tots els bous, als 6 bous que acompanyen cada dia, els cavallistes i els cavalls, en esta entrada tan peculiar declarada festa d'interès turístic internacional. Anem a veure la eixida dels cabestros, ja estan ahí, el manso primer, després els 6 bous, avui ja tenim 3, 4 negres i 2 colorados, que sol dir. Els cavallistes estan ja agafant-nos allà al mig, molt bé el manso que va també en primer lloc. S'acosten ja a la tribuna on estem situats nosaltres, tota la gent s'obri, la cremallera clara, els bous tots envoltats al mig, hi ha una molt a prop dels cavallistes. De moment l'entrada està seguint molt, molt bonica. Aplaudiments i ovació de la gent quan han passat per la tribuna de convidats, tancant molt bé a la seva esquerra, aquest bou roig que volia arribar-se una miqueta, miren. Miren que bonica, els cavalls de setmana i Sir ja van deixar els bous que baixen en línia recta entre dins de la plaça. Extraordinària, extraordinària, molt bonica, molt bona la mà, l'entrada de bous i cavalls d'avui. Des del principi els cavalls de seu not en ells estan sonrients ells mateixa, saben que han complit perfectament l'expectativa que se tenia d'ells mateixa, han protagonitzat una entrada sensacional i ara, com és habitual, tornaran cap ací, cap al lloc de la tribuna, pujaran des de la plaça de la Cova Santa i anem a veure la repetició d'esta entrada, magnífica entrada. Vaig a callar-me perquè vegin vostès com ha sigut l'entrada. Vale. En guarda silenci perquè volíem que vostès veuen sense més ni més com s'ha desenvolupat perfectament l'entrada d'avui, perfecta, molt bonica, extraordinària, i el que anem a fer és una xicoteta pausa, anem a tornar i anem a intentar raonar amb la consellera de Vivenda, Maria José Salvador, que està avui com a convidada especial, i de seguida tornem a tots vostès a fer una xicoteta pausa, després de veure una magnífica entrada aquest tercer dia, així a Segorbe. Tornem en un instant.